Listos? Listos ja? Bon dia! Avui el fem en català. Ah, Sí, què et sembla? mejor. Sí? Millor. Mejor, diu ella. Diu mejor. Bon dia, gent! Per aquí darrere estic jo! Bé, avui el que tenim aquí és l'Ariadna, que és la nostra futura entrenadora personal de respiració i reeducació corporal. I anem a ensejar uns quants exercicis. Vale? Estem justament al bell mig a la sortida de Bàscara, al poble on teníem el centre, però fa un dia que hem dit, va, anem a fer els exercicis a fora. I avui us volem ensenyar com recol·locar el nostre cos, el nostre tronc bé, com sentir-lo i de quina manera saber-ho, que estem ben col·locats. Oi que sí? Sí. Vale. I de pas l'Ariadna ens anirà explicant la seva experiència. Per tant, anem a veure com col·loquem aquest tronc, quines són les... Aquí a més tenim en entrepella. Quines són i la bebè al fondo, ens surt perfecte. De quina manera sents que estàs ben col·locada, Ariadna? El que a tu t'acosta, que estàvem parlant ara fa un moment, de precisament tot el tema La zona lumbar sempre la tiro endavant, que això fa que em desequilibri tot el cos. És a dir, malucs cap endavant seria, no? Correcte. Però tinc molta sort perquè el treball que estic fent m'ho noto, ho sento i sempre em vaig col·locant. Cada dia ho estic treballant. Sí. Es un vicio casero, tampoco vamos a ser aquí de pes. Tranquil·la. També estic molt contenta perquè cada vegada més tinc integrada la posició de 90 graus, em sento molt còmode amb ella i em sento molt millor. Vale. Estàvem parlant que te n'has donat compte de la facilitat que tens de tirar malucs endavant. Sí. Vols fer una petita demostració d'aquests malucs endavant? Vale. Noteu com els malucs van endavant i l'esquena queda enrere? Eco. Recol·loca'm aquests malucs. Com si volguéssim tirar el culete cap enfora. I oi que la sensació del pit és caic? Sí. Em comentaves, a més, que notaves que les teves lumbars estaven fluixes. Sí, tinc aquesta zona molt fluixa, molt fràgil. I ara l'haig d'anar enfortint. A mesura que jo m'aniré treballant això, l'aniré enfortint. Has vist la diferència de seure amb 90 graus? Has notat si al seure amb la postura de 90 graus com treballa la faixa abdominal i com queden reforçades les lumbars? Ho has pogut sentir, això? Sí, i és que a més, cada vegada que hi ha moments que el costa se'n va perquè la ment a vegades t'hi porta, la posició 90 graus, gràcies a ella, tornes a col·locar-te en 90 graus. I això és com... Uau! És una seguretat, un benestar per tu mateixa. Vale. Vols ensenyar-los algun exercici en concret? Quin t'agradaria... Quin exercici t'agradaria compartir? No me'n ve el cap. El dels ombros, un cop hem col·locat bé el cos, anem a fer espatlles amunt, ho farem 10 vegades, espatlles amunt, espatlles avall, espatlles amunt, més amunt encara, tot el que puguis, com si volguéssim que aquestes espatlles toquessin les nostres orelles i de cop les deixem anar. 10 vegades. Perfecte. És un exercici ideal per relaxar cervicals, descongestionar tota aquesta zona i si tenim algun problema, sobretot al dematí és molt bo aquest exercici que està fent l'Ariadna. Si tenim algun problema, que hem dormit malament o que el coixí no és l'ideal i per tant ens aixequem allò molt contracturats, aquest exercici ens ajuda a descontracturar. 10 vegades el farem. L'última. I escoltarem com l'energia que hem generat fa com una mena de pessigolleig al darrere de les nostres cervicals. Sí? I de tota aquesta escàpula. Te'n recordes el següent com és? Espatlles endavant i espatlles enrere. Perfecte. 10 vegades. També el mateix. Amb la consciència de que estem bellugant les espatlles, relaxant les cervicals,
estirant. Notes quan estàs estirant la part delantera i la del darrere? També ho notes al fer aquest exercici? Sí. Genial, genial. Inspiro, tanco, obro, exhalo, tanco, obro. Molt bé. I ho farem també 10 vegades i després a la inversa. Del darrere endavant. També són exercicis molt bons per gent que està molta estona sentada davant de l'ordinador. Inhalo, exhalo. Inhalo, exhalo. I amb aquest parell d'exercicis que esperem practiqueu molt, ens veiem un altre dia. Adéu-siau. Adéu.